Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Berga Digital 9. Avui amb nosaltres tenim Xavier Lacalle i Anna Vegas. Benvinguts. Hola. Si us sembla, comencem veient un petit vídeo i ens introduirà perfectament al tema que tractarem. Endavant. Molt bé, gràcies. Hem vist el vídeo, hem vist un senyor buscant targetes. Vosaltres sou els impulsors de Business Card. Expliqueu-nos en què consisteix aquesta nova aplicació del mòbil perquè els soluciona aquest problema que hem acabat de veure, no? Bueno, la idea és tenir les targetes de tots aquells negocis que necessitis o que facis servir habitualment o d'aquell restaurant que t'agradi sempre al mòbil. No anar sempre amb aquelles targetes i amb el targeter aquell de sobretaula que és engorrós i no el pots portar al bolso, sinó sempre portar-ho a sobre. La idea principal és aquesta. Per tant, és una aplicació del mòbil on hi poden haver molts negocis registrats i, per exemple, algú amb qualsevol smartphone pot agafar i dir jo vull anar a tal restaurant i et dona tota la informació ja directament des de l'aplicació, o com funciona? Tenim tot tipus de negocis i de negocis en tots els sectors. L'adherir-se a Business Card queda registrat dins la targeta a través d'un codi QR que els donem, que és un adhesiu, i una piana com la que tenim aquí a sobre. La gent pot fer la foto al codi QR tenint l'aplicació instal·lada, i quan fas la foto al codi QR després t'apareix tota la informació. Primer veus la targeta física i després tota una sèrie d'opcions a totes les xarxes socials, pots geolocalitzar, pots enviar-los un correu, pots veure fotos, pots veure la valoració que hi fa la gent d'aquell negoci, etc. És una mica tenir totes les targetes, però amb una eina que sempre la portem a la butxaca. Avui en dia sabem que el mòbil tothom el porta a la butxaca i és una manera fàcil de trobar. Si ens pots fer una mostra de com funciona l'aplicació? Sí, això és la peana que donem als negocis. Donem una peana, que és el que posen al costat de la caixa registradora, i també dos adhesius que en principi es posen a l'aparador, etc. Aquesta és l'aplicació, on tenim 4 botons inicials i anem a fer la foto al codi QR. Apretem aquí, ens acostem al codi QR, automàticament ja està llegint i automàticament ja surt la targeta del negoci. En aquest cas és la nostra empresa, Vela Concept, i veiem aquesta pàgina principal amb tota una sèrie de botons. Què podem fer? Doncs la podem geolocalitzar. Ens sortirà, per exemple, el nom, com que estem bastant a prop, ens surt el nom de l'empresa i on estem nosaltres ubicats. Si volem anar fins al negoci perquè som de fora i no sabem com anar-hi, apretem ruta, anem a Maps i automàticament també et fa una ruta fins al negoci. O sigui, ja pots anar caminant i et va dient cap on has d'anar. Ara es va ampliant. Després també podem trucar, apretant directament aquí el telèfon, doncs apretem aquí, ens diu vols trucar, poses que sí i automàticament truques al negoci. Què més? Un botó important, el de compartir. Podem compartir una targeta amb un amic, amb un grup de WhatsApp, etc. a través de les xarxes socials, WhatsApp, Facebook, Twitter, SMS o correu electrònic. O sigui, una targeta també va bé això perquè es pot multiplicar. Jo me faig aquesta foto aquí i dic, hosti, m'ha agradat molt, i la pots enviar als teus amics, amb qui et faci falta, i ja s'ha traslladat a un altre lloc, aquesta targeta. Què més? Important també, podem enviar un correu, per tant aquí, per defecte ens surt el correu electrònic de l'empresa i únicament ens hem de posar aquí sota, escriure el que vulguem dir i enviar fàcil i ràpid. Ara, per defecte, el tema ens surt dubtes i suggeriments. S'esborra i es fica el que es necessiti. Què més? En el cas de tenir pàgina web, també podem anar a la web, apretant aquí, ens llança cap a la pàgina web del negoci, així de simple. Ja som a la web de Business Card. Hem vist tota aquesta sèrie de botons, també veiem que el nom de l'empresa és Vela Concept,
un taller de desenvolupador d'idees, vam posar, i bueno, les dades d'on estem ubicats, al carrer Santa Bàrbara de Berga, amb aquest telèfon, el nostre correu electrònic i Facebook i Twitter. Que tenim Facebook, doncs apretem l'F de Facebook i també ens llança cap al Facebook, així de simple. Veiem aquí unes estrelles, això representa que la gent et valora el teu negoci i et surt aquí la valoració que fa la gent. Què més? Podem veure fotos del negoci. En aquest cas tenim fotos de la nostra aplicació. Una botiga de roba tindrà fotos de roba, etc. O en un restaurant el que fan és ficar els plats. Què més pots fer? Podem veure comentaris, la gent pot fer comentaris del nostre negoci i els podem veure aquí. En aquest cas ningú ha escrit res de nosaltres, però podeu anar a un restaurant o una botiga de roba i el que et dèiem, si estàs buscant un restaurant o el que sigui, doncs pots veure una sèrie de restaurants, pots ficar-te dintre i pots veure els comentaris que la gent fa d'aquell negoci. Si també són bons, que en principi han de ser bons, doncs ja fiques el geolocalitzador i que t'hi porti. I què més? Tenim aquí la valoració. Jo puc, com que he fet una foto del codi QR, representa que puc valorar si m'ha agradat aquest negoci. Puc ficar 3 estrelles i aquesta valoració d'aquí en principi representa que repercuteix amb aquesta d'aquí, que és la mitjana. Com que ja he fet la foto del codi QR, doncs jo dic, jo me la guardo aquesta targeta perquè m'ha agradat, ara ja em posarà targeta guardada correctament, d'acord? I vaig enrere i me'n vaig al meu targeter, on aquí tinc totes les targetes de tots els negocis que he anat guardant. Ara en principi anirem a buscar la de Bela Consum, però perquè es veguin totes les altres targetes. Bueno, ja el tenim. I ja la tenim aquí. Ara perquè he volgut ensenyar, però també hi ha un buscador on pots anar més ràpid també per buscar-la. Doncs apretes allà a sobre i ja veus tota la targeta, que és tot el mateix que m'ha ensenyat abans. Per tant, ens baixem l'aplicació, és gratuïta aquesta aplicació? Sí, per l'usuari és gratuïta. És gratuïta i llavors simplement tenim tota la informació de les empreses que s'hi hagin adherit. Llavors, perquè els negocis de Berga, per exemple, es puguin adreçar en aquesta nova iniciativa, com ho han de fer? Per contactar amb nosaltres poden fer-ho a través de la web, que és www.businesscardapp.net, o a través del número de telèfon 93822 1353. D'acord. I un cop tenim aquestes empreses que han contactat, a elles quin cost els hi suposa haver-se d'adherir? Vam començar aquest projecte a Berga, nosaltres som de Berga, ens estimem Berga i volíem que aquest projecte comencés aquí. Ho vam fer pràcticament gratuït, únicament el que suposava amb els negocis és costejar el cost del que costava imprimir-los i entregar-los. Estem molt contents perquè ha tingut molt bona resposta. Quants n'hi ha de negocis ara mateix? A dia d'avui som més de 170 negocis. La majoria els tenim instal·lats aquí a Berga, que deuen ser uns 120, 130, i després també en tenim dates desperdigats, alguna a Tarragona, alguna a Barcelona, a la Cerdanya, a Arenys de Munt també en tenim una mica a tot arreu. Per tant, la vocació d'aquest projecte és dir que començava a Berga, però té voluntat d'expansió a tot Catalunya? Sí. La idea principal era fer-ho a Berga, nosaltres hem de Berga i volíem que el dia que sortís al mercat aquesta aplicació tots els negocis de Berga amb aquest preu hi poguessin ser, els que volguessin, però no tancant-nos aquí, perquè de coses que no són un targeter, però són altres idees amb dades de negocis. N'hi ha moltes d'aplicacions que són locals o comarcals, però nosaltres volíem fer a nivell de Catalunya com a mínim, no? I si tot anés bé, llavors ens aniríem obrint. I heu dit que teniu uns 170 negocis. De quins sectors provenen? Perquè la majoria és restauració, serveis, comerços... Tenim de tot. Ara no et sabia dir quina xifra més elevada d'hostaleria o de comerç, però és que pràcticament hi ha de tot. Comerç de moda, de roba, de sabates, tenim bars, restaurants, tenim pizzeries, modistes, etc. Sí, la idea és que tots els tipus de negocis hi siguin, o sigui, que l'usuari pugui tenir el restaurant que li agrada i que hi va habitualment i que pugui demanar taula, encarregar taula en un moment donat, trucant directament des de Business Card, però també l'advocat o el dentista.
La majoria de negocis que tenim són els que tenim a peu de carrer, perquè nosaltres el que hem fet és anar porta a porta. I poder el dentista que sol ser el primer pis o l'advocat que està en un principal, doncs no hi hem acabat d'arribar, no? Això és més difícil perquè no és tan visible, però la idea és que hi siguin tots, a través d'associacions o col·legis professionals, mirar de contactar amb tots i que tots hi puguin ser. I quina és la primera resposta? Heu dit que és positiva, però hi ha barreres generacionals en aquesta aplicació? Perquè, per exemple, jo penso en algú que no ha crescut amb aquestes eines, quan li expliqueu què és el codi QR, sap de què li esteu parlant? Bueno, costa una mica, sí que un codi QR es veu a tot arreu, ara pràcticament es veu a tot arreu, però la gent tampoc sap què és. La majoria de codis QR que hi ha és que fas una foto de codi QR i el llança a una web. Nosaltres l'hem utilitzat per ser l'enllaç per passar cap a la nostra targeta. Ens hem trobat amb això que deies, que depèn de quin negoci vas, que poder no estar molt familiaritzat amb la tecnologia o amb el telèfon mòbil, que clar, s'estanyaven una mica i ja se'ls feia gran. Però una vegada els explicaves la funcionalitat, el que podien fer a través del codi QR, el que obtenies, les fotos, geolocalitzar, trucar, enviar un correu, doncs els hi ha anat agradant i molts d'aquests que poder, allò abans d'entrar-hi i vendre les idees, aquí a veure com anirà, i al final s'han acabat adherint i contents de la resposta. Heu parlat de tenir contacte amb col·legis professionals, no sé, per exemple, amb l'Unió de Botiguers heu tingut contacte directe, perquè també suposo que és una bona via per arribar a molts comerços. Vam batar una mica en aquest sentit també, perquè nosaltres vam fer un desplegue d'un per una banda del carrer i l'altra per l'altra, i llavors, quan ja ho teníem fet, amb el marc de la UBIC, vam dir, ostres, hauríem d'haver fet al revés, no? Allò que no hi caus, que t'espaviles i després dius, ostres, hauries d'haver fet al revés i hagués funcionat igual, no? Però amb ell hem tingut contacte i... Heu anat a picar directament la porta vosaltres. Sí, també teníem ja les dates ja fixades, el dia de la presentació, quin havia de ser, el 19 d'octubre, i ens donava una mica amb el fuet al cul, per dir-ho d'alguna manera, i per això poder tampoc no vam pensar i tenim aquí amb l'associació i poder fer una xerrada amb tots els que estiguin agremiats i per això poder vam tirar per l'opció Anna, tu per aquesta banda i jo per l'altra i així ens vam fer més ràpid. I com comença el vostre interès en les aplicacions del mòbil? Teniu alguna formació ja prèvia que us hagi iniciat per aquí? No, nosaltres tenim la nostra feina, cadascú fa la seva feina, però nosaltres vam tenir la idea, vam tenir una necessitat més que res. És a dir, som d'aquells que guardem les targetes d'aquells llocs que ens agraden, les tenim en una caixa, aquell restaurant de Barcelona que et va agradar tant, o de Berga mateix, de Berga els coneixem tots, però de qualsevol lloc on vagis, que un dia t'hi van portar i vas agafar una targeta i ara no la trobes enlloc. I vam dir, la solució és tenir-ho al mòbil, que és el que segur que portem tots, o sigui, una mica ens vam introduir amb la idea, a partir de la idea vam demanar ajuda al que està ficat en temes d'aplicacions de mòbil. Això ens ho van fer l'Albert Brès d'Argos Engine, que és un noi d'aquí Berga, i el Marc Vallejo. L'Albert Brès ens va fer la part d'Android i el Marc Vallejo la part d'iPhone. Per tant, vosaltres heu tingut la idea i l'han dut a terme especialistes en aplicacions mòbils. Això és una sortida habitual per joves emprenedors, tenir aquestes idees i poder acabar fent una aplicació, una app per a mòbils? Perquè ja a Barcelona, fins i tot l'Ajuntament fa iniciatives en aquest sentit perquè presentin concurs i es presentin idees també per a aquests nous aparells que portem sempre a la butxaca. Sí, penso que va ser una cosa que se'ns va acudir, no és perquè ens hagin incentivat, traieu una app o que sigui, si és al contrari, poder llançar una mica a la piscina, perquè saps que n'hi ha 50.000 apps, per exemple, a Barcelona és el que dius tu, de restaurants, el que sigui, n'hi ha... Nosaltres hem fet alguna cosa exprés i que no volem que es quedi aquí únicament a Berga, sinó volem que, perquè quan els hi presentam el projecte amb els que tenen negocis aquí, perquè deien, però això és una cosa que es quedarà aquí. Dic, no, nosaltres volem que això tiri endavant. D'aquesta manera, tu ara estàs anunciat aquí, però també si vas a fora, que puguis ser també usuari i utilitzar també el business card. De totes maneres, això de les aplicacions sí que és el futur. És a dir, jo sóc una viciosa de les aplicacions. Ostres, ara m'aniria bé una aplicació que fes això. La busco. Poder no hi és, però de vegades sí que hi és. Hi ha aplicacions de totes. Jo crec que sí que és una professió de futur, les aplicacions. Quina inversió inicial requereix fer una app? Que això varia una mica. Podem parlar del nostre cas. El nostre cas, i ja no contem ni les hores que hi hem estat primer pensant, i desenvolupant, i treballant,
però devem arribar a gairebé els 20.000 euros que portem d'inversió. I el benefici que pots obtenir tu com a empresa, com s'obté? Perquè tu suposo que vens aquesta... Perquè Android o Apple et compri aquesta aplicació, què has de fer? Bueno, les plataformes no et compren l'aplicació. Expliqueu, perquè jo no tinc gaire ni idea, però suposo que a molta gent li passa el mateix. Tu, en principi, si fas una aplicació per si sola no te la paga ningú. Nosaltres, diguem que el benefici el tenim dels negocis que s'hi volen adherir. Evidentment, ara, els negocis que hi entren paguen les despeses, bueno, no paguen, diguem que ni les despeses, no? Paguen just el cost dels adhesius, però perquè volem que hi siguin i volem que això no sigui un impediment, però en principi el benefici ens ve del que pagui el negoci per ser-hi. D'acord? Que hem quedat que el cost del negoci era... En principi, per entrar a l'aplicació, té un cost d'una quota de 45 a 50 euros l'any. D'acord? El que passa que a Berga vam fer un preu especial en el que pagaven només 4 euros el primer any. Llavors l'any que ve ja en parlarem si els agrada i ho troben útil. De totes maneres, nosaltres ara hem decidit, per fer l'expansió, de fer-ho a 5 euros per tothom el primer any. És a dir, tant és que el negoci sigui de Barcelona, o si ens en surt un a Madrid, o d'on sigui. Que és un tipus d'incentiu, no? Perquè la gent... Nosaltres volem que s'escampi l'aplicació, que s'escampi pels negocis, que s'escampi pels usuaris, que els usuaris ho trobin útil tant si van a Manresa com a Barcelona com a Berga, i... Que almenys ens doni l'oportunitat a nosaltres de ser-hi i provar-ho, el primer any a veure com funciona. Pensem que això també, ells també els hi representa una mica d'estalvi en el sentit de poder targetes i ara no n'hauré de donar tantes. En principi aquesta peana que tenim aquí és per estar, per exemple, allà sobre la caixa registradora i en el moment en què un pagui perquè hagi comprat un producte, el que sigui, doncs que ja no s'emporti la targeta, sinó que faci la foto del codi QR i automàticament ja es guardi la targeta i ja tingui la targeta al seu targeter. A més, és com una plataforma publicitària pels establiments al capdavall, no? Perquè si estan en aquest app, doncs tenen molta més... O sigui, hi ha més opcions que la gent acabi acudint al seu establiment, no, al final? Sí, esclar. Nosaltres vam fer el targeter perquè fos un targeter digital, però com que hi ha l'apartat del buscador, qualsevol persona que tingui l'aplicació arriba a Berga i vol buscar un restaurant, doncs pot anar al buscador, restaurants a Berga, del tipus que sigui, i els trobarà un restaurant, una botiga o tot el que vulgui. Llavors, no deixa de ser també una plataforma de promoció, a més d'un targeter digital, una cosa pràctica del dia a dia. Aquesta aplicació s'emmarca en una empresa que teniu conjuntament, si no vaig errada, que es diu Vela Concept. Vela Concept. D'on ve aquest? Bueno, el nom vam estar a veure quin ficàvem i vam dir, fem Vela de Begues i la Calle. I a més, per agafar una mica la segona opció de dir una vela de mar, que tira endavant, que el vent li va de cua i mira tirar endavant, una mica d'una empresa de tirar endavant, de tenir ganes i va una mica per aquí. Estem en metàfores marineres, exacte, del país en general. I aquesta empresa, diguéssim que el que ha fet és l'aplicació, o s'emmarca, té altres projectes al tinter, diguéssim. Bueno, nosaltres vam fer la societat pensant en l'aplicació, però pensant en què no aniria més enllà, en què aniria més enllà, perdona. De moment estem abocats al business card, però no ens tancarem aquí, vull dir que... Tenim alguna altra cosa que està també verda, però que encara... Això ho podríeu dir, eh? No, perquè són moltes idees i potser no es duran mai a terme, però... De fet, el Vela Concept és tirar endavant, allò que dèiem de la vela, el concepte, que no deixa de ser una idea. Vull dir que totes les idees que tinguem, si les creiem bones, doncs les tirarem endavant. I, a més, podem dir que sou emprenedors, perquè heu fet una empresa, teniu la vostra feina particular, però a més us heu emprès a fer aquest viatge. Heu tingut algun suport de l'administració, d'associacions empresarials, perquè ara es diu molt que es dona una catifa vermella a tota la gent que intenti iniciar el seu negoci i tot aquest discurs que venim sentint des dels inicis de la crisi. Quina valoració podeu fer personal? Clar, nosaltres, vam treure... La presentació va ser el 19 d'octubre, però
Clar, el finançament l'hem hagut de tenir abans de l'estiu. Vam mirar alguna cosa, no vam trobar res, poder també havíem d'haver, no sé, mirat més coses, intensificar, no sé, el 012, també vam trobar unes vegades, a veure què hi havia. Eren males dates també, quan d'això, però en aquell moment no hi teníem res. I el que vam haver de fer és anar a plorar amb una entitat bancària i fins que... Però va tenir el crèdit. Fins que vam tenir... Vam tenir molt suport, en aquest sentit. En aquest sentit tampoc no van tenir cap dubte de seguida i vam tenir molt suport. I pel que fa a l'administració, per exemple, nosaltres, quan ho vam fer, tampoc vam demanar massa cosa, vam anar fent nosaltres. I a l'hora de la presentació sí que vam demanar a l'Ajuntament de Berga, com que és un tema també que es pot lligar amb promoció econòmica, vam demanar a l'Ajuntament de Berga si ens cedia la sala del Casal d'Europa, del pavelló de Suècia, per fer la presentació. Amb això no vam tenir cap problema, a més vam tenir suport polític. El mateix dia de la presentació ens va venir l'alcalde i no ens podem queixar. El que vam demanar ho vam tenir. D'acord? I llavors hi ha altres ens que tampoc no hi vam arribar a anar abans de treure el producte. Per exemple, l'Agència de Desenvolupament o la CEP, i hem anat després, i tot el suport que ens podien donar en aquest sentit, jo crec que ens l'han donat inclús més, ens en podrien donar si el volguéssim. Si insistíssim, hem tingut tot l'assessorament que hem volgut. Pel que fa a ajuts econòmics, el problema és que aquests ajuts, si no se t'escau quan tu vols fer allò, poder t'has d'esperar un any per saber a veure si et donen alguna cosa. I nosaltres ens corria pressa treure això al mercat, més que res perquè són productes que no es poden registrar i que al final, si ets el primer, ja ets el primer. I nosaltres estàvem nerviosos perquè no corrés la veu i nosaltres creiem que és molt bona idea i hi ha empreses molt fortes que fan això i creiem que ho havíem de treure. Els APP has dit que no es poden registrar, no hi ha propietat intel·lectual en aquest àmbit? No, és un producte que no es pot registrar i a més, encara que es pogués, és molt difícil, perquè són coses d'aquelles que et canvien una cosa i ja no t'estan fent el mateix producte. És molt difícil legalment aquella idea bloquejar-la, no? Per tant, d'acord amb les vostres necessitats, el que us pogués oferir l'administració o, per exemple, l'Agència de Desenvolupament o aquests ens no era prou immediat per ajudar-vos, no? Ara, precisament, ara n'han sortit de noves, però clar, has de fer una inversió i després sí que et donen, te porten aquests calés. Però clar, nosaltres la inversió la tenim feta i ens agradaria fer més inversió, però clar, ara no... Ho hem d'anar fent de mica en mica, ja farem nous projectes, noves funcionalitats, però clar, em sembla que els valors que ens donaven eren més elevats i evidentment no hi arribàvem, no necessitàvem tampoc. Pels requisits que posen a l'hora de... No, bàsicament és això. Nosaltres ja vam fer el projecte, la inversió la teníem feta i, per exemple, ara estem parlant, per exemple, dels líder. Ara al gener van tornar a sortir, cada gener surten, més o menys, em sembla que a principis d'any solen sortir, i clar, nosaltres la inversió ja la teníem feta, i això és per noves inversions, i a més primer has de fer la inversió i després et deixen els diners. Clar, si quan al juny buscàvem finançament haguessin hagut aquests ajuts ens haguessin anat molt bé, però clar, un cop feta ja no et serveix. Quin tipus d'iniciatives creieu que poden casar més amb la ciutat per dinamitzar l'assumpte? Per exemple, a Fira de Maig ens van oferir, a través de l'Agència de Desenvolupament, ens van oferir un estand a molt bon preu. El que passa que nosaltres ara ja hem fet tota la inversió, és a dir, un estand no suposa només pagar l'estand, sinó que has de fer una mica de disseny de tot el que hi vols posar, el material, que és un material que és per l'estanc i prou, i nosaltres no ens ho podem permetre ara. Si no, vull dir, això també ho hem tingut, jo crec. Vull dir, ja ens ho han ofert a més bon preu, no tenim cap queixa en aquest sentit. Vam participar en el concurs de l'idea, el projecte emprenedor, i arrel d'això també els consorcis ens van dir que els que heu participat en aquest concurs teniu una mica més d'ajuda si voleu anar... Algun tipus d'assessoria us han... Sí, nosaltres, de fet, en aquest projecte tot és nou. És a dir, nosaltres, com et dèiem, teníem cadascú la seva professió, d'aplicacions de mòbil no en teníem ni idea, d'empresa en si, els dos hem sigut empresaris, però hem sigut empresaris autònoms en el que
bueno, vas fent i no necessites massa assessorament, però, per exemple, aquí és que havies de tocar tot el màrqueting, ni idea, no? Què és això, per exemple? Com saber vendre, no?, aquest producte, el tema de màrqueting és molt important quan vens el producte. Una altra cosa és vendre't a tu, no?, perquè nosaltres hem tingut sempre empreses de serveis i et vens tu, com a professional. Però vendre com estendre el producte, doncs nosaltres no en tenim ni idea. I en aquest sentit sí que ens hagin ajudat i tampoc no hem insistit si no ens haguessin ajudat més encara. Vull dir, són coses que ens queden pendents encara, vull dir que existeix això. I jo crec que es mouen bastant en aquest sentit. Per tant, una bona valoració del... Sí. Potser és perquè nosaltres no hem... Ho hem fet al revés, no? Som conscients que en comptes de demanar l'assessorament i després fer, ho hem fet i després vam dir, ostres, ara creiem que ens poden donar ajuda, no? I en aquest sentit ens sentim una mica culpables, perquè no és com es fan les coses si tens les eines, no? Nosaltres hi creiem molt, pensem que és una bona idea i també no només perquè nosaltres no ens ho podem creure perquè ens ho diem nosaltres mateixos, sinó perquè ho hem explicat a molta gent i tothom diu, no hi hagi ningú que avui dia d'avui ens hagi dit no, és que això no serveix per res, al contrari. Pensem que és una eina nova, innovadora, a dia d'avui podem dir que no existeix res en el mercat igual. Que és difícil, perquè, com ha dit, hi ha milers d'aplicacions de tipus que és difícil trobar forats. Sí. Després també una cosa també important, que el nom de l'aplicació Business Card, que n'hi ha moltíssimes, tant a la botiga de la Play Store d'Android com a l'App Store d'iPhone. Una manera simple de descarregar-te és posar en targeter de butxaca, on ja et surt la primera. Per què trieu aquest nom, Business Card? Per què és en anglès? Aquesta pregunta. Bueno, perquè no ens volem tancar. Això no vol dir que vulguem anar a Anglaterra, no?, a vendre-ho, però no ens volem tancar. Com ho fem? El fem en català, el nom de l'aplicació, el fem en castellà. Nosaltres ho tenim obert a Catalunya, però volem... Si la cosa funciona, ho volem obrir tot arreu, tant de bo funcionés. Bueno, clar, aquestes coses són globals, al capdavall. Sí, exacte. Sí que hi ha moltes aplicacions que de seguida són globals, en canvi aquesta no, perquè si s'ho descarrega ara mateix una persona a Londres no li serveix de res perquè no hi ha negocis a Londres, no? Vull dir que no és igual que moltes aplicacions que te les baixes de qualsevol lloc i la fas servir. Però, bueno, nosaltres el vam posar en anglès per no haver-lo de canviar si tot anava bé, no? Perquè ja fos una cosa que servís per tot arreu. Internacional. Sí. I el nom va ser consensat a casa meva, a la meva família. Votacions, assemblea. Vam fer una consulta i... I una innovació que crec que al final acaba sent una aplicació del mòbil és que, com heu dit, heu pogut ser autònoms o empresaris, teníeu un lloc físic de treball, però això, una aplicació t'acaba, no necessites un local, hi ha tots uns costos que t'estalvies al capdavall, no?, fent aquesta nova forma de negoci. Sí, però al cap i a la fi també tenim el despatx, on entres les dades, on reps les trucades, vull dir que, bueno... Nosaltres ens fa falta. No té per què ser un local en planta baixa, visible, perquè la gent et vingui, però sí, una mica d'espai de treball sí que el necessita. Per tant, això no t'estalvies. Nosaltres no, perquè això hem de gestionar totes les dades de tots els negocis, tenir les fitxes de cada negoci i necessitem un lloc físic on poder treballar i a més estan davant de l'ordenador, enviant correus, trucant a gremis, a associacions, per tal de poder ensenyar el producte i bàsicament això. En qüestions legals, el tema de la privacitat i protecció de dades de negocis, com està? Hi ha cap hàndicap en aquest sentit o simplement les dades que demaneu són poques i no hi ha res que pugui entrar en conflicte en aquest aspecte? No, bueno, nosaltres tenim les dades protegides i els assegurem que estan protegides i ells ens les cedeixen per ús exclusiu del Business Card. Vull dir que tot això sí que és molt seriós i s'ha d'anar molt en compte. S'ha de ser molt rigorós en totes aquestes coses. Sí, perquè la xarxa és un mar de dades. Sí, se n'abusa d'això, se n'abusa perquè de vegades hi ha... Bueno, de vegades et busques a tu mateix per internet i surts a cada lloc que evidentment tu no t'hi has posat que... I ets. D'acord, doncs, no sé si us queda cap cosa per dir que vulgueu tocar.
Només agrair, si de casa, tots els negocis que Sí, a això dia d'avui sobretot. tenim, la majoria d'aquí a Berga, perquè ens han donat l'oportunitat de ser-hi. Una altra cosa que ens oblidàvem, que nosaltres mirem de que el negoci rebi un petit informe per saber a veure quina rendibilitat n'han tret, si la gent els ha buscat a l'aplicació, i és el que mirem de fer. Nosaltres ara no sabem si ara, quan hagi passat mig any, els entregarem o a l'any, un petit informe, els hi direm 4 dades que seran verídiques i són totalment certes, com per exemple el nombre de vegades que s'ha fet una foto, el codi QR del negoci en concret, les vegades que ha sortit en una búsqueda, el seu negoci, el nombre de descàrregues que té la nostra aplicació, on veguin també una mica el feedback de la gent, a veure com... Exacte, el retorn de... Clar, perquè evidentment amb el QR es queda registrat sempre, no? La quantitat de demanda. La quantitat de vegades, el qui no, perquè també seria allò com abusar de la llei de protecció de dades, però la quantitat de gent que ha escanejat el seu QR, bueno, això és una cosa que més o menys el botiguer ja ho ha vist, però per exemple les vegades que ha sortit amb una búsqueda o les vegades que han clicat sobre la seva targeta i se l'han mirat, doncs això són dades que en breu els hi començarem a enviar amb els negocis. També en breu, suposo que això també en qüestió de 15 dies o 3 setmanes podrem fer l'alta a través de la web, que fins ara l'alta la fèiem presencialment i això, però ara serà molt més còmode, més ràpid, ja podran fer el pagament simple a través d'internet i... Tot digitalitzat. Exacte. Si s'han de canviar alguna dada perquè es canvien de Facebook, de correu, etc., doncs ja se'ls envia un codi i ells mateixos poden entrar i modificar-s'ho tranquil·lament. D'acord, doncs moltes gràcies per haver vingut a explicar aquest projecte nou aquí a Berga Digital Nou i us emplacem que d'aquí un temps, quan ja haguem tingut una mica de perspectiva de com ha anat tot plegat, ens vingueu a explicar també com està anant el tema. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. I a vostès ens veiem a la propera. Moltes gràcies per l'atenció i fins aviat.